Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Els qui ens escolteu heu de saber que assistiu a l'inici d'una aventura. L'aventura de fer un programa nou, un programa que no té altra pretensió que parlar de castells. Una activitat que ens apassiona, que ens ocupa i que sovint també, per què no dir-ho, ens preocupa. Som on som, som a Tarragona, som al Camp de Tarragona i a Ràdio Ciutat s'ha volgut que els castells estiguin de manera regular a la seva programació. Vivim en una ciutat de castells, vivim en unes ciutats de castells. D'aquí que el programa l'haguem volgut batejar amb un nom que ho vol dir tot, Ràdio Ciutat de Castells. Ràdio perquè el mitjà, el llenguatge de la ràdio, resulta molt atractiu, també per explicar aquest món, el dels castells. I Ciutat de Castells, per deixar clar que aquí poc parlarem d'alguna altra cosa que no siguin els castells, encara que mai se sap. De castells i de la gent que els fa, i de la gent que se'ls mira, perquè això ho tenim molt clar, qui fa castells els fa per ell, això s'ha de reconèixer, però també els fa pel públic. Castellers, colles i públic d'arreu del país, perquè de castells se'n fan a tot el país i no podem tenir una visió global del món casteller sense tenir això en compte. Castells grans i castells no tan grans, colles grans, colles mitjanes, colles petites, no renunciem a parlar de res. Ho farem els dimarts i el primer programa arriba després d'un cap de setmana amb dos castells de gamma extra, d'estrenes importants, i un cap de setmana que ha vingut després d'un Sant Joan que va suposar un punt d'inflexió amb els dos castells de gamma extra que es van veure a la plaça del Blat de Valls. Per tant, molt a dir, molt a comentar, ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Hem volgut que aquest sigui un programa coral, que compti amb la participació de persones que segueixen habitualment els castells per motius diversos. Els convidats aniran passant regularment pels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Presentem els que tenim avui, que per tant ens serveixen per estrenar programa, cosa que els agraïm. Primer, una de les veus de la casa, que com la cançó Corazón Loco, té el cor dividit per dues passions, el nàstic i els castells. Carles Cortés, benvingut. No sé què és el nàstic ara mateix. Només sé què són els castells. Nàstic i castell són compatibles. Però... sí, perfectament. Bé, excepte en un parell de mesos, perfectament compatible. Sí, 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 rotundament sí, de veritat. I què dona més alegries, però potser no cal preguntar-ho. Què dona més alegries? No hi ha cap mena de dubte. Cap. Molt bé, segona convidada. No, ho dic, o no? Digues, digues. Els castells. Sí, sí, era previsible. Sí, val, val, perfecte. Segona convidada, periodista i castellera, podem dir que jove en tots els sentits. Júlia Camproví, benvinguda, moltíssimes gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. I tercer convidat, una figura clau en la preparació d'aquest programa. Si hi hagués una competició per triar la persona que més castells veu en directe al cap de l'any, probablement el que quedaria primer és el nostre convidat, que és el David Prats, periodista especialitzat en castells. Benvingut. Què tal, Quico, com estem? Quantes diades deu seguir en directe al cap de l'any? 30-40 diades, potser, l'any. Poques m'assemblen. Depèn. Poques m'assemblen. Júlia, tu quantes? Més o menys, igual. 30 o 40? No. Òbviament no. En fi, escolteu, va. Pilar de Vuit, dels castellers de Vilafranca al Pla de la Seu, 2 de 9 dels Minyons per Festa Major, 5 de 8 dels Siguets de Tarragona, el que per Sant Joan es va quedar en desmuntat, aquest dels Siguets de Tarragona, colles de Valls que han descansat després de Sant Joan amb una vella platòrica, amb el 4 de 9 al Pilar, el Pilar de Vuit, en fi, la llista de titulars que podríem fer per analitzar el que ha passat aquestes últimes setmanes és llarga. Júlia, va, comença tu. Això està anant com esperaves? Home, jo crec que sí. Al final, bueno, al començament de la temporada sempre costa arrossegar camises, que hi hagi gent als assajos, però bueno, després d'arribar a Sant Joan, jo crec que és com l'inici, no?, de la temporada castellera com a tal, i llavors ja comença a venir més gent a assajos i això fa que també puguis assajar doncs, castells més grans i comencis a plantejar-te els objectius per encarar l'estiu amb millors garanties. Per mi sí i no. Sí, perquè hi ha coses que passen i que han passat molt durant els últims temps, com és que els castells de Vilafranca et facin un castell de gamma extra, els últims temps parlo 2015, però ens han habituat a que puguem veure allí un castell de gamma extra, o que els Minyons de Terrassa facin gamma extra per la seva festa major. Per mi el que em va sorprendre potser va ser més la Colla Vella per la Diada de Sant Joan. Dos, el Pilar de Vuit, el 4 de 9 amb l'Agulla...
per mi sí que allò em va sorprendre una miqueta més. Que no dic que no la facin, perquè també ens han demostrat que fan, i a més una vegada van fer dos castells de nou en simultanis. Però potser em va sorprendre més allò que no pas el que hem vist aquest primer cap de setmana del mes de juliol. David? Recuperem una mica el camí que vam viure, sobretot abans de la pandèmia. L'any passat sí que era molt sorprenent, no?, que els castellers de Vilafranca et portessin el Pilar de Vuit al Pla de la Seu, com van fer. Va ser la sorpresa, no?, en un any de recuperació, però enguany, després d'un gran Sant Joan de la Colla Vella, no?, amb dos castells de gama extra, Pilar de Vuit, 4-9 al Pilar... Els Verds jo no crec que la renúncia al 2 de 9 sigui negativa, no? Van portar també el Gama Extra al Pilar de 8. Si deien que no el tenien a punt a les 7, doncs no el tenien. Ja tindran temps per portar-lo. I sobretot també sorprèn, no?, l'inici de Minyons, no?, també amb el 2 de 9. També amb una temporada passada amb molta renovació. I enguany, doncs, hi han fet el Gama Extra i sobretot castells molt ben fets, que fa que els Malves tinguin moltes oportunitats d'ampliar el ventall superior al 3 de 9 aquesta temporada, més enllà del 2 de 9. Castells ben fets, Carles Tulleres, el tema dels Minyons, aquests són castells ben fets, Déu-n'hi-do, no? Sí, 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 a més sortint de 4 de 9, que és aquest castell que està donant molts problemes a moltes colles, i la veritat és que el van solucionar, ells li diuen el Gama Extra, per ells és un Gama Extra, i el van solucionar molt bé, sobretot el 2... Vaig tenir la sensació, quan arribàvem a plaça i parlàvem amb ells, de confiança, molta confiança, i això es transmet, tu ho veus, abans d'una diada, quan parles amb la gent de les colles, tu els veus si pot anar bé o pot anar no tan bé, no dic malament, però els veus amb les confiances. I vaig veure i vaig parlar amb gent que tenien una confiança extraordinària amb el que tenien plantejat, que era claríssim. I és que se'n van sortir segurament com els hi agradaria, i amb cosetes al forn, perquè ens ho deia el cap de colla, no, i cosetes al forn que s'han d'acabar de polir però que poden sortir pròximament. Ràdio Ciutat de Castells. Cada setmana procurarem tenir un convidat amb qui parlar de castells, algun protagonista, per entendre'ns. Aquest cap de setmana hi havia la diada del Pla de la Seu, que és la diada, recordem-ho, dels xiquets de Tarragona. Roger Peiró, cap de colla, benvingut a Ràdio Ciutat de Castells. Bona tarda, moltes gràcies. Permetem fer una primera afirmació. Quin encert que va tenir qui es va inventar aquesta diada, la del Pla de la Seu? Sí, a vegades tenim la sensació de que el món casteller entre cometes s'oblida, però és la nostra diada, està organitzada per nosaltres amb les coses bones i dolentes que té aquest petit matís que una colla organitzi un evento d'aquesta magnitud, perquè al final crec que ha acabat reeixint, també gràcies a la col·laboració dels castells de Vilafranca, que són qui se l'han cregut més, i molt contents. Realment, a principis de juliol és una referència. I perquè això neix allò, ostres, necessitem una diada primers de juliol. Això neix tal qual que després de Sant Joan ens quedava molt buit i vam buscar, doncs potser fa pràcticament uns 15 anys, vam buscar una manera d'activar la colla en aquest... Teníem un parell de setmanes una mica tontes i vam buscar un cap de setmana allí. Els principis van ser una mica difícils, amb alguna colla que venia, inclús un any recordo que ho vam fer sols, i després ja vam trobar un calendari més estable i fa molts anys. Jo crec que la colla nostra, crec que 13, 14, 15, 16 va fer Castell de Nou, i els castells de Vilafranca van fer enseguida que van poder, van fer Gama Extra. També els castells de Sants van arribar a fer Castells de Nou, dos de nou de Sants, sí, sí. I vaja, jo crec que tothom que ve està molt content, perquè és un marc molt, molt xulo, i actuar a Tarragona doncs agrada. Em deia un que era... Això de venir al Pla de la Seu és la fàbrica de pòsters. Home, les fotos són espectaculars. Les fotos són espectaculars. Sí, sí, sí. N'hi ha una del Pilar de Vuit que està allò molt ben centrada, del Pilar de Vuit de Vilafranca. Que... Sí, a més, es dona aquell matís que el terra de davant just de la catedral, pels que potser desconeixeu la pràctica castellera, més les coses més íntimes, no és un paviment molt senzill. El lloc on millor et pots posar casualment és just davant del mig de la porta, amb la qual cosa que quedin les fotos tan boniques també respon a que aquell és casualment l'únic lloc on el paviment és bo. Roger Peiró, 5 de 8 al sac. Per Sant Joan es va haver desmuntar. Suposo que va fer variar poc o molt les previsions, però el calendari es va haver molt afectat per aquella desmuntada. Bueno, portem un menys del que estava previst que portéssim. Va una mica en la línia del que deia el David abans. Per nosaltres aquest adelantar el 5 de 8 dos mesos respecte a l'any passat significa tornar a calendaris previs a pandèmia, i això mentalment, vulguis o no, et condiciona una mica. No és el mateix estar rodant fins que comença la pressió que autoexigir-te tu i dir, mira, per calendari, per quadrar, per diferents motius ens volem anticipar al de l'any passat, i això mentalment a vegades té petites
petites dificultats i es van veure a Sant Joan, sobretot en els pisos més tendres, en els pisos de dalt. Una setmaneta més ens ha vingut bé i la condició ha millorat una mica, però jo tinc la sensació de que si els nens s'haguessin atrevit el dia de Sant Joan, probablement el desenllaç hagués sigut el mateix. Uh-huh. Havíem vist proves serioses i maques de Castell de Nou a l'assaig. Sí. Què va passar? Per què vau renunciar a intentar-lo? En primer lloc perquè la planificació no era aquesta. O sigui, els castells de nou venien després dels castells de 8 i mig i desendreçar això no és sa ni mentalment és productiu. Productiu potser sí, però no és sostenible. Jo crec que les coses als castells han de quadrar primer per l'estètica, han de ser coherents i el teu relat ha de ser increixent. No et pots saltar passos, jo crec. Però 8 i mig és un pas, eh? Sí. Vale. Sí, sí. No, ho dic perquè al món casteller estem començant a veure que aquest pas hi ha colles que se'l salten. Bueno, entenc que en una espiral de maximitzar i de motivar la tropa, etc., cada colla té el seu relat, no? Per nosaltres, que més o menys coneixem el camí, sí, sí, o que històricament ens ha fluït d'una determinada manera, és el que estem buscant recuperar, no? Llavors, abans de saltar els folres grans, hi ha d'haver com un pas entre el mig perquè tothom es predisposi a les lluites d'aquests castells que són més complexos. Nosaltres, no enganyo ningú si dic que fa parell de mesos que estem ficant 600 de forma regular als castells de nou, que estem fent una feina de folres que jo no recordava ni dels anys bons, i la colla està molt en forma, sobretot a sota, però vaja, les coses tenen el seu tempo i no es poden accelerar més dels que s'han d'accelerar. Pel que fa al 2, potser abans de fer el castell de nou t'agradaria descarregar almenys el 2 de 7, que sí que hi havia molts canvis, et va quedar mitges al Vendrell, sí. I també és el 2 de 8, que havíeu tingut un molt bon 2 de 8 la temporada passada, no? Sí, el que passa que hi ha situacions de relleu generacional que estem intentant suplir, però que tenen el seu tempo i tenen també la seva dificultat, i el 2 és un castell molt sensible amb els canvis. A part, nosaltres tenim la casuística de que tenim problemes per assajar amb xarxa en el local on estem ara, i tot plegat se'ns està fent una mica més lent del compte. Si som capaços de treure altres castells de 8 i mig, ens donarà una mica de bagatge i guanyarem una mica de temps, però sí, per mi el 2 és clau. Però no només per treure un resultat, sinó perquè significa donar entrenament i rodatge a tota la gent que després ha de fer folres de castells de nou. El 2 de 8 és un castell troncal per la colla i per qualsevol projecte que vulgui assimilar folres com a part del llenguatge del dia a dia. Estàs dient que no heu portat el 2 a plaça perquè no l'heu pogut assajar per manca de xarxa. Això com se soluciona? Difícil. A 300 metres hi ha una xarxa. El 2 de 8 a l'assaig li hem posat dosos, no us enganyaré, una vintena de vegades, li hem posat acotxador 3, 4, 5 cops, el 2 de 8. Però per passar-lo, pues, és diferent. El llenguatge d'una colla moderna... Clar, jo fa 25 anys que faig castells i els xiquets de Tarragona van posar dosos el 2 de 8 al 2011 i potser en portàvem 40 ja descarregats a plaça. Però avui en dia és estrany portar un 2 de 8 a plaça sense haver-lo fet a l'assaig. Sencer. Clar, sí. I per fer-lo sencer necessites uns estàndards de seguretat que ara mateix la colla no té. Com ho solucionarem? Doncs, bueno, ara ja ve l'estiu, venen punts de forma i intentarem trobar solucions paral·leles o arriscades o més o menys, no sé com ho solucionarem, però ho intentarem solucionar. Més preguntes, companys? Enguany us ha entrat molta gent nova i això no sé si fa que la colla també estigui més enxufada a nivell mental. Bueno, sí. La veritat és que estem molt satisfets del nivell social i del col·lectiu. Ara mateix la colla està amb una efervescència que jo no li recordo, ni quan vam fer els games extres. Els registres de... Clar, avui en dia amb l'aplicació pots comparar i pots fer virgueries, no? I el que estem fent enguany és una cosa que no té comparació al Matalàs. Llavors, que fins on podem arribar o fins on no podem arribar, doncs ho determinarà una mica lo intel·ligents que siguem aprofitant aquests recursos que tenim. També s'ha de ser generós, o sigui, una persona que entra a fer castells al cap d'un mes o dos no li pots exigir el mateix que un casteller que té una experiència,
però vaja, estem sentant les bases perquè la colla del demà sigui més poderosa que la colla de l'ahir, no? I sí que és cert que hem repartit moltes camises i sobretot el nivell de fidelització de la gent que entra és molt alt. Fenomen aquest de l'entrada de camises noves, que l'estan vivint bastantes colles. Com ho interpretes, això? Bueno, jo si em miro al Malik, jo abans de la pandèmia no hagués pensat mai que tornaria a estar davant de la colla. I a tu mateix, eh? Sí, i aquella sensació d'hòstia, se'ns han acabat els castells, perquè hi va haver moments molt peluts de dir la nostra activitat serà l'última en tornar, vés a saber si això de tocar-nos i tornar a pujar un damunt dels altres serà factible a llarg termini després de tots aquests canvis socials que vam viure. I a mi particularment em va com remoure. Entenc llavors que molta gent potser té aquesta dinàmica personal, no? de goig per reactivar certes vivències o... El que a nosaltres ens està passant molt és que ja estan entrant segones i terceres generacions. O sigui, fills i nets de castellers ens estan venint a la colla i ho viuen amb una passió com a molt xula i que al final això retroalimenta l'estat d'ànim de la colla. Uh-huh. Pel que fa a la planificació, no? Ja heu estrenat el 5 de 8 al Pla de la Seu, el camí ara és el Castell de Nou, més enllà de que si feu el 2 o no, però el Castell de Nou, sí. Possible diada Sant Magí, abans, tenint en compte que fins i tot ara estadísticament sou la millor colla de Tarragona. Bueno, això és circumstancial, són... això... En fi, Sant Magí, jo crec que es pot dir obertament que a Sant Magí buscarem la tripleta, i que si algun dels castells o els dos els podem trobar escenaris per desenvolupar-los abans, doncs millor que millor, per separat, per guardar el dia gros, fer una mica de jarana. Però la colla, tant el 3 com el 4 de la 9, es té en un punt amb bastanta suficiència, amb un altre nivell de maduresa i amb un altre nivell de cicle, perquè jo tinc la sensació que la colla ara està com començant un cicle. Amb un altre punt del cicle potser ens atreviríem a haver-lo tirat aquest cap de setmana, però sense pressa, sense ansietat. O sigui, quan la colla els pugui assumir amb naturalitat, com per exemple va assumir el 5 de 8, el Carles abans parlava de com ell va veure els castellers dels Minyons abans de la diada, doncs jo vaig veure els meus castellers el dissabte molt tranquils enfrontant el 5 de 8. És tan important això. Sí, tan important. I, llavors quan determinem que això està així, llavors farem els castells. O sigui, perquè això no és idea, eh? Dissabte estava també al Pla de la Seu i dissabte parlava amb els castellers de Sants. I els castellers de Sants tenien gana de més, i alguns que el cap de colla evidentment sap què ha de fer i com ho ha de fer i la planificació com ha de ser, però els veies que tenien gana que pogués haver arribat per exemple el 2 de 8 en folre, i els notaves i parlaves amb ells i amb elles i tenies aquesta sensació i la gana de que arribi dissabte vinent i que ells puguin provar el 4 de 9 en folre. I això es veu, se'ls hi nota. A més, teníem prou gent, teníem molta gent els castellers de Sants. I això es nota abans d'una diada o quan parles amb la gent o mentre es desenvolupa la diada. I de la diada del Pla de la Seu, aprofitant que està el Roger, vaig veure el 5 de 8 allà al costat, em vaig quedar amb la seva reacció en el moment que es descarrega el castell. Moltes vegades quan es descarreguen els castells i aquests que tenen la seva importància perquè és el primer de la temporada i és un 5 de 8 i venies d'on venies, em vaig quedar molt amb la seva imatge, com el va celebrar. No sé si és habitual, no és habitual, ha de ser així, no ha de ser així, però el vaig veure que el celebrava especialment. I t'alegres perquè saps que allà al darrere hi ha molta feina. Ara ho dic perquè el vaig veure a ell, com podria haver vist un altre cap de colla en una altra situació, però el va celebrar aquell castell d'una manera que no era un castell qualsevol, no era un castell més. I això de les cares, de les mirades, del que parles, dels sentiments, de les sensacions prediada o postdiada, per mi són molt importants, per això ho deia ell també. Hi ha una qüestió també a valorar. Una de les coses sobre les que es parlava molt durant la pandèmia és com seria la tornada, tu ens ho apuntaves, i especialment de la canalla. És a dir, com s'hauria de gestionar el tema de la canalla. La sensació és que ha anat, en general, molt més bé del que es podia pensar. Esteu contents del nivell de la canalla, del nivell que heu pogut assolir de la canalla, de la creació de canalla nova, per entendre'ns? Com a xiquets, com a casteller, com a opinador... Jo, tu mateix, tot junt. Jo crec que jo particularment, si fico el focus en l'últim terç de la temporada passada, em vaig sentir una mica incòmode del que estàvem fent com un casteller. Jo. El món casteller en general. Sí, sí. Crec que ens vam saltar passos, crec que els adults vam anar mentalment massa ràpid,
cap a alguns reptes, tots, en general, la meva colla també. I tinc la sensació de que no vam percebre o no vam atendre prou a moments de maduresa de canalla. Tinc la sensació que aquest any, amb una mica més de temps i una mica més d'espai, cada cop fa més de la pandèmia, no? cada cop queda més lluny. I tinc la sensació que els nens estan madurant i estan creixent d'una altra manera. Però el de l'any passat jo ho tinc present en el sentit de no cometre certs errors, de no anticipar certs objectius per sobre de les possibilitats reals. Evidentment, era un repte enorme. La majoria dels acotxadors, o sigui, la majoria, el 90% dels acotxadors que van pujar després de la pandèmia no havien pujat mai. És una realitat que és ineludible. I, bueno, tinc la sensació que les colles s'han posat molt les piles i que a Canalla quasi tothom té equips molt competents i el que es veu pel món, vaja, és fantàstic. Però el que no hauríem de fer és que les excepcions confirmin totes les realitats, no? O sigui que és cert que hi ha funcions que estan molt ben cobertes, enxanetes de colles grans que pugen com abans de la pandèmia, però bueno, el gruix del món casteller és el punt més feble i és el punt que hem d'atendre més i faríem haver a tenir aquell puntet de paciència tots plegats. Que... Hi ha un altre aspecte que m'agradaria comentar, que és aquesta mena d'obsessió en el bon sentit de la paraula que estic notant, que estem notant amb els tiets de Tarragona i amb el cap de colla aquí present, de crear fons d'armari. És a dir, recordo l'actuació que vau fer dos castells de set simultanis, recordo l'actuació de Sant Isidre a Valls, en què explicaves, tot i que vau desmuntar el 9 de 7, explicaves que tant el 3 com el 4 havies terços i, bueno, canvis a tots els pisos, no? Això que deia, és una obsessió, això. Bueno, al final, per bé o per mal, jo ja he exercit la funció i sé d'on he tingut problemes i, bueno, estic intentant corregir-ho. És broma, però... és broma, però ja ho he dit. Sí. A veure, el dissabte va pujar el desè casteller, el desè segon que ha fet Castells de Vuit els xiquets d'aquesta temporada. Desè segon? Sí. I per nosaltres són xifres que mai hem assolit, i menys en els dos mesos que fa que estem fent Castells de Vuit. Per tant, aquest és el model. Com a mínim, fins que la temporada no apreti, fins que la pressió no creixi, ens podem, entre cometes, entretenir en això. Bàsicament, per donar ales a l'últim tram de temporada. Al final és tan fàcil com que si oxigenes més l'assaig, si reparteixes més els minuts, els castellers porten menys tralla al final de temporada i pots distribuir millor. Nosaltres estem assajant 13, 14, 15 proves per assaig amb un tronc amb menys recursos no et permetria fer tantes proves, almenys no durant tota la temporada. Llavors, la nostra aposta és intentar incrementar volums, intentar incrementar rotacions, a fi i efecte de tenir més recursos i que la colla en surti beneficiada a tots nivells, no? I llavors, per mi és un luxe, sempre és un problema, no? Com els entrenadors dels equips d'esports, sempre si tens 10 segons, imagineu-vos que el 5 de 8 n'hi ha 5 que no pugen. I clar, això és una mica complex de gestionar, però és millor tenir aquest problema que no tenir-ne 4 i és de 5 avui, no? Últimes preguntes. Abans, jo en tinc una última de preparada, però sí, no, abans, David. Veient també, no, la temporada passada, que vau recuperar els dos castells de nou i fins i tot hi havia les expectatives, no, que el 5 es pogués convertir en un 5 de nou. Xiquets de Tarragona, creus que si la temporada fins allà Santa Tecla va bé, a final de temporada ens poden donar alguna sorpresa, tenint en compte que encara se'ls allarga, més enllà del 3 de nou? No és la prioritat. La realitat és que la nostra colla, des de que va fer la tripleta l'11, només hi ha hagut un any que no ha fet la tripleta, que és precisament el 19, el qual això vol dir que el nostre nivell habitual o el nostre nivell natural és ajuntar 3-4 de nou i fer-ho les màximes vegades possibles durant la temporada. Si això va bé, a mi el que m'estimula és una mica la línia que estem parlant, no? D'intentar, pues, fer-ho amb dos poms de dalt o tenir un tercer pom de dalt o intentar maximitzar quants quarts poden muntar en aquests castells de nou. Dic quarts per no dir terços, per no dir segons, per no dir crosses. Crec que el camí d'aquest any és més d'inversió, d'acumular recursos i d'orientar-nos més còmodes cap al futur. Tinc la sensació que els xiquets és un gegant adormit, sobretot a nivell institucional. Hem tingut problemes, no tenim local, hem tingut algunes mancances que ens van fer no acabar d'explotar quan estàvem allí al llindar de la gamma extra i començàvem a ser una colla enorme,
i tinc la sensació que dins de casa els recursos no s'han perdut. Nosaltres som una colla que arrossega molta gent, que té molta gent motivada i reactiva pel projecte, i l'únic que sí que em ve de gust aquest any és donar-li sortida a tot això i canalitzar-ho d'una forma que en el futur ens pugui tornar a posar bé. Aquest any no pressionarem tant. I pel que fa al Pilar, hem vist proves, no? Algun assaig algun divendres de Pilar de Set, no sé si hi ha l'objectiu de... I això que no tenen xarxa adequada. Clar, fins que no tinguem xarxa... Sí, està com el 2. Exacte. Està com el 2. De fet, està pitjor que el 2. Molt bé. Però sí, dins del nostre ideari per aquesta temporada és tornar a endurir la colla. Hi ha certes coses que... des d'abans de la pandèmia no fem. Nosaltres no pujàvem cap manilla i estem pujant manilles. No, el folre del Pilar és una cosa que havíem descuidat i estem intentant-la recuperar, però més que res és per tenir-ho reactiu, per estar preparats, per recordar sensacions. Al final, quan has de fer un castell que fa 5 anys que no ho fas, has de definir un gris al mig, no? I estem en aquest gris. I trobo que la colla s'hi està posant molt còmoda i estem passant-s'ho bé als assajos i va una mica en aquesta línia. Si tens el Pilar de Set mitja preparat, el dia que ho tinguis de canalla o ho tinguis llest, els processos s'acceleren. No sé si són dues preguntes, són dues reflexions, perquè m'agrada escoltar el Roger quan explica, quan argumenta, quan reflexiona al voltant del món casteller. Si tenim molta pressa, tu ara acabes de dir que et divertirà més treballar això amb els ponts de dalt, amb la gent, el segon, si en tinc més, que et divertirà, entre cometes, et divertirà més això que no pas poder intentar el 2 de 9 o el 5 de 9 o el castell que sigui més igual de la gamma extra. Això s'entén? O tu creus que això es pot entendre dins la colla i fora la colla? O sigui, et costarà fer explicar a la colla, dir, potser no arribem, o sí, no ho sé, que potser sí que s'arriba i punt, i no hi ha debat, però això és més difícil de fer entendre? El divertimento del cap de colla, insisteixo, el divertimento entre cometes, de mi ara em motiva més això que poder arribar a un gamma extra? Això costa? Perquè des de fora direm, home, els xiquets no han provat el gamma extra. Bueno, clar, tot depèn de com s'estableixi el relat, no? Si tu arribes a un pacte amb la colla de que assajaràs el gamma extra però no el trauràs a plaça, és diferent de que si ni l'assages, no? Això té la seva cara bona i la seva cara dolenta, no? Però en el fons és tenir clar d'on vens i on vols arribar i quina és la manera adequada o l'estil amb què vols orientar-t'hi. És complex, eh? O sigui, la gestió de les expectatives i les frustracions és complex, i al final tots entenem que fer castells avui en dia és dedicar-li moltes hores, renunciar a moltes altres coses, i llavors vols maximitzar els resultats de la inversió que tu li dediques. Però al final maximitzar els resultats és una qüestió d'orgull. Si la colla està orgullosa i contenta amb el que fa, si entén on va, si entén els motius de les coses que es fan i no es fan, és més senzill. Llavors, jo sóc partidari de ser molt honest amb els castellers, d'expressar les realitats tal com són, i a partir d'aquí, bueno, doncs saber gestionar els petits moments. S'han de donar alegries, hi ha d'haver un equilibri, no només és el caprici el cap de colla, sinó que tu has de saber donar victòries a la teva gent per mantenir el to a l'assaig. I una cosa ràpida, Quico, fotre un rotllo de números ara, perquè m'ho he estat mirant avui i te n'adones de la dimensió del món casteller actual. I crec que és molt significatiu, perquè hem parlat de games extres, dels xiquets, del 5 de 8, de castells de 9, de tot això, eh? Situació a dia d'avui, al món casteller hi ha 91 colles, 91, no compto les universitàries. De 91, 3 han fet fins al moment gama extra, 2 més, anem sumant del que han fet, 2 castells de 9, 4 gama alta de 8, 8 colles han fet castells de 8, però a partir d'aquí, o sigui, hem fet 12, 10, 17 colles aquí, però a partir d'aquí, 19 castells de gama alta de 7, 9 colles han fet 2 castells de 7 com a màxim, 6 colles han fet 1 castell de 7 com a màxim, i agafeu-vos, 5 colles han fet 3 castells de 6 i mig, 4 colles han fet 2 castells de 6 i mig en una diada, i 16 colles han fet com a molt un castell de 6 i mig en una diada. Tinc la sensació que el gruix del món casteller és molt de 6, 6 i mig i està allà, però clar, nosaltres estem parlant de tot això. No sé si tens la sensació que està tot sobredimensionat. Bueno, tinc la sensació que s'ha polaritzat molt. És evident que després de la pandèmia hi ha certs projectes que no és que s'hagin mort, però tenen una realitat molt pitjor de la que tenien abans de la pandèmia. Jo la desconec perquè la nostra no és exactament això,
però bueno, les dades són preocupants. És evident que hi ha molta gent que s'està replantejant situacions, que potser el calendari casteller d'aquestes colles no acaba de quadrar amb les energies que s'hi dipositen i que realment no sé si s'aguanta bé la mirada respecte a 5 anys enrere. Sí. Clar, l'última pregunta ja, però abans d'alguna manera ja has contestat justificant o explicant el per què. Jo el que et volia preguntar és, després del 5 de 8, amb aquest juliol que t'espera ara, clar, el cap de colla dels Siguets de Tarragona, quina actuació s'imagina, quina actuació voldria fer per Tots Sants a Vilafranca? És a dir, fins on vol arribar? Aquestes m'agraden molt a mi. M'agraden molt aquestes. No però, posen compromís. Però clar, estem en directe. Algun coet. Clar, pel que has dit, amb la tripleta n'hi ha prou. No, el que passa que nosaltres... és veritat que en els últims anys, abans de la pandèmia, cada vegada perdíem un mitjó, no? I crec que aquest any és un any de recuperar coses. Parlàveu del Pilar, per exemple, hi ha estructures que fa anys que no fem, el 4 amb l'agulla, el 3 amb l'agulla no l'hem fet mai, nosaltres no hem fet mai el 7 de 8. Bueno, ja, si podem anar fent tripletes variant el tercer castell, per exemple, podria ser molt divertit per la colla, incorporant el Pilar, fent petites variacions. Bueno, aniria una mica per aquí. Tornar a trobar aquell disfrute de tenir 7 o 8 castells diferents que tu els puguis més o menys portar en cartera quan tu vulguis i anar-los gestionant. Jo recordo fa 6-7 anys que a vegades anàvem amb les diades com les colles grans, amb un calendari obert de dir, bueno, aquí què farem? Farem això, farem allò, ja veurem, una mica sensacions, no? I jo ho recordo com a molt disfrutant, això. I m'agradaria que la colla tornés a viure aquests moments de... Sabem que farem una gamma de castells, però no exactament quina. Això crec que és molt útil perquè és molt divertit, és molt enriquidor pels castellers. Doncs, Roger Peiró, moltes gràcies per haver acceptat aquesta operació de risc, que és participar en la primera edició d'un programa. No, i a més hem fet una cosa, no hem engegat l'aire condicionat perquè se senti com a casa. Exacte. Sembla una diada al migdia, ara que estava el debat al migdia a la tarda. És el local dels Xiquets. Sí. El que passa que amb la faixa fa de més bon suar. Moltes gràcies. Insisteixo, moltes gràcies. Molta sort en el que queda de temporada, que és, vaja, la major part de la temporada encara està per fer. Felicitats per la feina feta fins ara. La sensació vist des de fora, no sé si estareu d'acord, companys i companya, que, en fi, s'estan fent les coses bé els Siguets de Tarragona. Altra cosa és els ritmes, alguns els voldrien més ràpids, altres doncs ja els hi està bé, però insisteixo, en tot cas, molta sort, d'entrada un bon juliol, i temps hi haurà per anar analitzant com estan anant les coses. Gràcies. Gràcies. Entrem ja a la recta final del programa. I en aquesta recta final del programa, David, Carles, Júlia, us demanaré una cosa i ara us agafo traïció. Jo he d'anar tirant. No, perquè me n'he adonat que no us he comentat abans, per tant, no ho teniu preparat, en principi. La cosa és, i la intenció és acabar cada programa d'aquesta manera, preguntar-li als convidats, i al Roger Peiró, si vol, també, en què ens hem de fixar del cap de setmana que ve. Sants, diada d'estiu dels castellers de Sants, a veure si poden arribar o no el 4 de nou en folre, perquè parlàvem amb gent del Tong i del Castell que ens deien que tenen un 4 excel·lent. I em sorprèn per les problemàtiques que tenen algunes colles a l'hora d'encarar el 4 de nou en folre. Per cert, excepció, insisteixo, el 4 de 9 de Minyons de diumenge passat. És veritat. David? Doncs Sants, també estic amb el Carles, a veure si no, poden... No serveix repetir. Si poden fer el 4 de 9, jo crec que també Premià de Mar és una diada important, amb els capgrossos de Mataró, a 15 dies de la Santa, repetir el 3 de 9 seria molt important, en una plaça més a més pròxima a la seva ciutat. I també a veure les colles de Valls com tornen de Sant Joan, eh? Les dues actuen aquí al Camp de Tarragona, la vella ho farà a Torredembarra i les joves a la Riera de Gaià. A veure si castells de 8 o potser alguna cosa més. No he dit res dels Xiquets perquè com fan festa, fan Júlia. Vacances. Tant de vacances. Sants i Cornudella, crec Cornudella, que és important, clar, no, per la jove de Tarragona. Per què serà? A veure. És veritat, la jove de Tarragona actua a Cornudella, una plaça clàssica, ara m'he inventat una paraula, plaça clàssica per la jove de Tarragona, Diada de Sants, la Riera de Gaià amb la colla jove, Torredembarra amb la colla vella, Festa Major de Vic, també una actuació interessant, i aquesta Diada de Sants que està generant molta expectació. Roger, en què et quedes? Bueno,
Jo, com a ciutadà del Baix Gaià, estic molt content que comenci el nostre cicle. La Riera és una festa major fantàstica i endavant. A l'Altafulla o al Castell de Nou, ja? No, que això no m'he recordat de preguntar-t'ho. Estem de vacances. En fi, ho deixem aquí. Moltes gràcies per seguir-nos en aquesta primera edició de Ràdio Ciutat de Castells. Tornarem la setmana que ve. Això de què ens hem de fixar, d'alguna manera podeu intuir de quines coses podrem parlar la setmana que ve. Gràcies per escoltar-nos. Adéu-siau.